Vinga, tira, no hi ha cruces, tira avall. Hi ha un parell de puestos. Per la dreta, per la dreta! Ojo, ojo, ojo! El volgué baixar. No, no, recte! Què? Tira, tira això, Oscar. Passa, David, que ara... Ho heu baixat tot? No, el segon escaló no... no. Te l'has baixat, tu? Sí. Per això m'agradava anar al teu darrere per veure... per veure per on collons ho passaves. Primer, sí, el primer si el fas per la dreta, ben per la dreta, el segon pel mig, no hi ha problema. I el segon pel mig. Mai.